Hola, bon dia. La Fundació de Proideva en 2016 va començar amb la recaudació de voluntaris per als projectes que es duen a terme fa molt de temps, del qual el conjunt dels col·legis La Salle Espanya i Portugal ja en formaven part. Aquests projectes de la Fundació Proideva són beneficis de les persones més necessitades del tercer món. Al mateix temps, favoreix el desenvolupament de la societat amb més carències socials. Aquest projecte suposa una manera de posar en contacte diferents realitats socials i tenir l'oportunitat de compartir experiències, donar i recibir amb les diferents persones que hi participen. Juan Julián, Bon dia. bon dia, nois. Avui ens trobam en el carrer de les Coves, on es localitza el col·legi La Salle Inca. Com bé us han explicat anteriorment, La Salle col·labora tot l'any amb aquesta ONG. Però, del 6 al 10 de novembre, es celebra la Setmana de Proideva. Hem aprofitat per venir durant la setmana de recollida de roba, que és del 16 al 20 d'octubre, per entrevistar els pares, fills, alumnes i professors sobre aquests dos grans events. Bon dia. Bon dia. Avui te farem unes preguntes sobre les campanyes amb les que col·labora la Salle. Molt bé, molt bé. Coneixen les campanyes de la recollida de roba i després la setmana Proideva? Sí, claro. Sí, les conec. Claro, són campanyes solidàries on demostren tots els alumnes i professors que aquesta escola de la Salle són solidaris amb gent llena que té problemes. Sí. Conec la campanya de la roba i la setmana Proideva no conec exactament en què consisteix. Sé que la Proideva és una ONG que forma part de la nostra escola, però no sé exactament en què consisteix la setmana. Tu aportes qualque cosa en aquesta campanya? Bé, és que justament com que som membres del Departament de Pastoral, pues sí, estem assabentats d'aquestes campanyes i sempre que podem i aprofitant ara el canvi de ropero, doncs sí que m'ho part, per supuesto. Clar que sí. Bueno, dins les meves possibilitats sí, perquè ara, com que hi ve poc a la Salle, pues, no faig moltes coses. I a tu què et pareix això, de que col·labores la Salle amb aquesta campanya? Me pareix una idea i una iniciativa molt bona, perquè a més no només pels nens i nines de la Salle, sinó també que ho puguem fer arribar als pares i altres persones de la nostra ciutat, del nostre poble. Està bé que col·laborem tots. Per Proideva per ajudar a tota la gent necessitada. Una idea fantàstica per demostrar que els alumnes i professors, per no repetir, són gent solidari. Els projectes que siguin sempre per ajudar gent necessitada estan molt bé, perquè a més de col·laborar ensenyen als alumnes que hi ha altres persones que tenen necessitats i així aquests al·lots saben que poden ajudar a altres persones. Molt bé, tot el que sigui ajudar i sobretot promoure els valors entre els alumnes i entre la comunitat educativa, valors de solidaritat i d'ajuda en els que tenen menys possibilitats sempre és positiu. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i feu molta feina que és necessari i ajudeu a la gent sempre que pugueu. Dit tot això, podem comprendre el que pensa la gent sobre el tercer món. Molt bon dia.